El barri de Santa Eulàlia de Vilapicina amaga encara molts secrets del seu passat i de l'origen del seu nom. Aquesta història va passar aquí. Som davant del santuari de Santa Eulàlia de Vilapicina, que data del segle XVIII, i a partir de les traces que són visibles sabem que hi ha un enclavament d'època romana. Justament estem en un punt neuràlgic del Pla de Barcelona, que és molt important sobretot per la cruïlla de camins. És a dir, tenim un camí que passa per aquí des de Sant Andreu, anava cap a Sarrià i Pedralbes, i un altre camí que des de Barcelona anava a Cerdanyola i Sant Cugat, a la qual cosa aquest punt marca una importància dintre de la història de Barcelona. La primera notícia és de final del segle XIX, quan mossèn Clapés ja publica que hi ha un enclavament d'època romana important en aquest punt. I després d'algunes intervencions de la dècada de 1990, sabem que hi ha presència d'època romana a partir de ceràmiques que hem trobat, o principalment dintre de les restes de murs que es conserva a l'església, veiem un reprofitament d'aquestes pedres d'atribució d'època romana i també de materials constructius. Per detalls com aquest, aquí és el que s'anomena opus signinum, que és un restes de morter, que el que està reprofitat és morter en restes de ceràmiques que els romans utilitzaven com a paviment, per murs i diferents coses a nivell de material constructiu. Santa Eulàlia de Vilapicina està dintre d'un turonet petit i hi ha diferents desnivells. I a les diferents construccions veiem que hi ha rebaixos que donen pistes d'una època bastant antiga. El que sí que veiem és la planta amb murs que sobresurten del que és l'edifici del segle XVIII, en la qual cosa segurament estem parlant d'una cosa molt més gran del que avui dia és Santa Eulàlia de Vilapicina. El que no podem saber és quina atribució funcional tenia, perquè sabem que d'època romana, però no sabem justament de quin segle. A la qual cosa no sé si estem parlant d'una vila romana, d'una petita explotació agropecuària, d'algun edifici singular o alguna antiga església paleocristiana. I a les dades que tenim no podem afirmar res d'això. El més semblant, perquè queda dintre de la zona de muntanya gairebé de Barcelona, sí que podem parlar d'Horta, perquè té una història bastant semblant, malgrat les diferències com a municipi. El que sí que s'assemblaria dintre del Pla de Barcelona és Sant Martí de Provençals, que té una història bastant similar a nivell d'un lloc de culte que a l'entorn s'han anat creant construït diferents masies. L'atribució de Santa Eulàlia té un caràcter d'època medieval, però el topònim Vilapicina pot ser que vingui de peix, de Piscis, que estaria atribuït a un culte paleocristià, i altres hipòtesis són que hi ha diferents bases o una pròpia piscina dintre d'aquest món d'època medieval i qui no sap d'època romà que li dona nom, i per això és l'atribució de Vila de Piscina. Hi ha molts llocs a Barcelona per explorar, moltíssim. Es coneix i anem fent feina els historiadors i arqueòlegs, però un punt molt desconegut és justament aquest, Santa Eulàlia de Vilapicina.